El que hem organitzat aquí és una assignatura que ens vam proposar, una assignatura pendent que ens vam proposar al moment d'assolir el repte de fer la renovació de la Flama de la Llengua. Igualada ja va ser renovadora de la Flama el 1990 i després va col·laborar al 25è aniversari de la Flama el 1994. Llavors un grup de gent més jove que els que ja hi érem llavors ens vam proposar de tornar a repetir l'esdeveniment i donar-li un toc una miqueta més festiu, més lúdic, rejuvenir una miqueta i aportar unes dosis de cultura popular igualadina i de donar a conèixer la nostra ciutat aquí a Prada. Aquí ens vam proposar de fer una excursioneta per conèixer una miqueta l'entorn, diguem, una passejada per la zona, veient paisatges típics d'aquí i acabant la visita a Sant Miquel de Cuixà, que és el monestir dels monjos benedictins, que ja de segles té fama vinculat amb la muntanya i amb la catalanitat, i un sopar popular per nosaltres, tota la gent que han vingut d'Igualada i els que ens han acompanyat d'aquí com de fora. I ho vam acabar tot amb un concert. Estem molt contents de l'acollida que hi va haver aquí per part del Casal de Conflent, perquè sense ells no ho hauríem pas pogut fer de la manera que ho hem fet. El Conflent és un bressol de Catalunya i celebrar aquí a Prada la renovació de la Flama de la Llengua és un moment fabulós per a nosaltres perquè hem de lluitar amb tots els catalans i essencialment amb els que venen del sud per mantenir, per eixamplar l'ús de la llengua. Aquí som sota la jurisdicció francesa. Pel moment encara no hi ha el reconeixement necessari per mantenir els idiomes regionals i per a nosaltres el català. Hem de lluitar i hem de mantenir aquesta flama. Si vosaltres aconseguiu un poder fort al Principat, per a nosaltres serà una ajuda força important. L'octubre del 68, amb motiu del centenari de la naixença de Pompeu Fabra, es va organitzar una quantitat enorme d'actes arreu de les entitats excursionistes de Catalunya, cada una a la seva localitat, actes en honor de Fabra. I aleshores la comissió federativa que havíem compost per impulsar això, vam creure que s'havia de crear un acte que el representés tot l'excursionisme, tant si un havia fet actes aquell dia o no, i perpetuar-ho d'una manera que quedés ja d'una manera permanent. I se'ns va ocórrer fer això de la Flama de la Llengua Catalana, en honor de Fabra, evidentment, perquè era el motiu pel qual s'havia començat, i la idea va ser encendre aquesta flama a la tomba de Fabra. Era a Prada, terra catalana i redempta, que nosaltres tenim pendent de recuperar del tot perquè la situació amb l'estat francès li dona una inferioritat que hem de procurar ajudar-la a vèncer, i vam venir aquí a Prada a encendre aquesta flama a l'octubre del 68, com deia, i allí es va originar la Flama de la Llengua Catalana, que es va dipositar a Montserrat amb la voluntat que hi quedés instal·lada permanentment. Hem intentat de portar a Montserrat un desplegament del que és Igualada,
Nosaltres volíem que Igualada s'impliqués amb la flama de la llengua, volíem donar-li un toc diferent i que fos molt participat, i que a la vegada, si bé Pompeu Fabra va reestructurar la llengua i la va endreçar, doncs també hem de pensar que la llengua i la cultura del país van lligades i la cultura també és festa. La festa són balls i tot això ho hem de fer, traslladar-ho a la gent, al públic que conegui cada ciutat el que tenim de les coses més populars de la nostra ciutat. Que augmenta la distància entre tu i jo. Igualada és una ciutat que s'estima molt a Montserrat i ja fa 500 anys que venim amb romeria, però aquest any és especial perquè és la segona vegada, amb aquests 47 anys, que Igualada té l'honor de portar la renovació de la flama de la llengua catalana aquí a Montserrat a través de l'entitat Alpinisme. Aquí jo vull agrair també a Òmnium, no cal dir-ho, i a l'entitat de la Flama del Canigó, que ens han ajudat a fer una festa lluïda on hem fet un exercici, jo penso, molt important de reivindicació, però també festiu, alegre, de comunitat, i penso que així és com s'han de fer les coses, no? Amb alegria, però també reivindicant que estem en un país on la nostra llengua està en un moment que necessita tots els esforços possibles i per això és un plaer i un honor que com a igualadins haguem ajudat a preservar-ho. La federació, el moviment excursionista, va sortir al seu moment, als seus inicis, d'una activitat excursionista i científica i cultural, i els nostres orígens no es podem perdre mai, no? I la defensa dels interessos del país, de la llengua i de la cultura, sempre ha estat en mans de les entitats excursionistes del nostre territori. A dia d'avui, potser a vegades no pensem que no és necessari fer aquest tipus d'actes, però ara més que mai, en tota la normalització lingüística i també els atacs que està rebent la llengua catalana, les entitats excursionistes són el pal de paller per poder fer aquestes activitats. En primer lloc, és un motiu de joia perquè és una manera d'acollir el sentiment del nostre poble, i en segon lloc és una responsabilitat perquè és una manera de reafirmar-nos en el compromís de la defensa de la nostra llengua i de la nostra cultura. Es va transmetent el desig de la defensa i de la utilització de la nostra llengua. Hi ha hagut moltes persones que al llarg d'aquests 47 anys han anat mantenint aquesta tradició i després moltes institucions que cada any l'han organitzada, i això ens dona també una idea de l'amplitud del sentiment del nostre poble. El més important és que la flama és el signe o és el símbol de la utilització i per tant de la cura per la llengua catalana. La flama és aquí, es porta aquí, procedent del Canigó, i després durant l'any crema aquí a l'atri de la Basílica. Per tant, totes les persones que pugen aquí veuen aquesta flama amb la llàntia tan bonica que van fer fa 47 anys. I després el més important és que durant tot l'any la llengua catalana es fa servir a Montserrat, es fa servir, com deia abans, per lloar Déu, per comunicar-nos els uns als altres i per acollir també totes les persones que venen.